Hola, molt bona vesprada. Els saludem des de les instal·lacions de l'hotel RH Bairet de primera línia de la platja de Gandia. Demà se celebra el Dia Mundial del Càncer de Mama, el dia 19. I per aquest motiu, des de la delegació en Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer, s'ha organitzat una activitat molt atractiva, una nit de sainets, per al dissabte, després demà, al Teatre Serrano, a partir de les 8 de la vesprada. Una nit de sainets de la mà de la companyia Valentes i Positives. Una companyia molt particular, perquè està formada per dones veïnes de Pedreguer que totes elles han patit algun tipus de càncer. I el nom de la seva companyia ho diu tot, Valentes i Positives. I és que volen demostrar amb un somriure que després de patir un càncer es pot mantenir un nivell de vida màxim i sempre a tope. Així és que volem parlar avui del Dia Mundial del Càncer de Mama i sobretot d'aquesta cita que tenim este pròxim dissabte, després demà, al Teatre Serrano de Gandia, amb Valentes i Positives. Ja ho saben, estem ací a l'hotel Bairet de la platja de Gandia per a xerrar amb els nostres convidats i ja saben quin és el tema que ens ocupa avui. Valentes i Positives, per una part, i per l'altra, Contigo damos la cara. I és que demà divendres, dia 19, se celebra el Dia Mundial del Càncer de Mama. Una qüestió que pensa sempre, per exemple, les dones, no, també els homes estan dins d'esta problemàtica, d'esta malaltia que podem patir totes i tots. Dia 19, com dic, Dia Mundial del Càncer de Mama, i clar, la delegació a Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer no s'havia de quedar els braços creuats i havia de fer alguna activitat per a recaptar fons per a lluitar contra aquesta malaltia, replegar diners per a la investigació, contra, en aquest cas, contra el càncer de mama, i millorar també, si cal encara més, l'atenció a les persones afectades per aquesta malaltia. I per tant, per a parlar un poc d'aquesta activitat que tindrà lloc demà, després demà dissabte en el Teatre Serrano, a partir de les 8 de la vesprada, ja ho saben, nit de sainets, Valentes i Positives, un grup de Pedreguer. Per parlar d'aquesta activitat i de tota la malaltia d'aquest Dia Mundial del Càncer de Mama, ens acompanya la presidenta de l'Associació Espanyola contra el Càncer, delegació en Gandia, Maribel Codina. Maribel, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Daniel. Bueno, una vegada més ens veiem en aquest racó del magazín de Telesapor per a parlar d'activitats que no pareu, afortunadament, veritat. La veritat és que ens posem en contacte, per exemple, en Aurora, ens va dir: estem fent un grup de teatre, és de malaltes, és de gent positiva, podríem fer alguna cosa, què millor que aprofitant el Dia Mundial del Càncer de Mama que fer el teatre en el Teatre Serrano. Persones afectades, persones que han patit la malaltia i persones positives, que és el missatge que es vol llançar. I són persones com les que t'acompanyen, que són Yolanda Puigcerver i Paqui García. Yolanda, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Valentes i positives, no? Sempre. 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 Paqui, suposa que sou de Pedreguer, no? Veritat? Sí, de Pedreguer. Ganes de que arribi després demà, aquest moment de pujar a l'escenari del Teatre Serrano? Per supost, i ho he anat a veure l'escenari, bueno, i és espectacular. La veritat és que sí, la sala gran, sí, del Teatre Serrano és meravellosa, és tot un luxe pujar a aquest escenari. Tot començarà a les 8 de la vesprada, no? Està prevista. Comenteu un poc quan arrencarà. I quin tipus d'espectacle és el que podem, perquè estem dient nit de sainets. Quan diem això, Valentes i Positives, quin tipus d'espectacle és el que podrem veure? Comenteu-me entre les dues. Pues, Valentes i Positives el que fa és teatre, són obres que escriu Paqui García i per a nosaltres, per a les dones que formen part d'aquest grup. I són nits de sainets, però en realitat són obres de teatre. Bueno, ella t'ho explicarà millor, perquè sí, ella és la que les escriu. És l'autora, ella és la mare de la criatura. No són els típics sainets, però són obres que tenen molt d'humor i estan fetes amb molt de carinyo, en les que ens ho passem molt bé i la gent pues, disfruta molt d'aquestes obres i es riu molt, que és el que nosaltres pretenem que passen una bona nit. Clar, perquè no estem parlant d'obres que ja siguin un missatge o que la trama estigui relacionada en aquest cas amb el càncer, no. L'únic objectiu és fer passar una estona més que agradable. Exacte. I nosaltres també, per supost. Clar, perquè el grup Valentes i Positives de Pedreguer, em comentaves a Maribel que vas tindre contacte
i vas dir, tenen que estar així a Gandia. Evidentment, perquè dius, en altra ocasió pots fer una obra de teatre normal, però que siguin malaltes, que tinguin aquesta visió de positivisme, que siguin tan valentes i que vulguin lluitar i que damunt ho vulguin donar a la causa, és que ho tenen, és un complet. Per això... Abans de continuar xerrant, perquè la gent ho sàpiga, que el que ens interessa és omplir la sala A del Teatre Serrano, i per a omplir-la cal comprar una entrada, un tiquet, ja en venda anticipada. És un preu donació, lo de donació està molt bé, la matisació, perquè és tot per a la lluita contra el càncer de mama, preu donació de 5 euros. N'hi ha venda anticipada, anem a dir els punts, si els sembla, Maribel, a través de la vostra associació, que es pot contactar sempre un dia a través de Facebook, de les xarxes socials, vos trobem de seguida, en la Casa de la Marquesa, la Casa de Cultura Marqués de González de Quirós de Gandia, de 6 a 8 de la vesprada, en la Casa d'Andalucía de Gandia, en la peluqueria Pentinat i en el mateix Teatre Serrano fins a una hora abans de la funció. I tot això per a este dissabte a les 8, per donació 5 euros. De moment, la gent està animada, suposo que haureu ja venut algunes entrades. Com està la venda? La veritat és que la gent ho saps, que quan fem algo tota Gandia respon, evidentment, perquè quan fem alguna cosa i veus que les portes antes d'obrir ja hi ha gent esperant, és el que es venia de veure que Gandia és solidària. Entonces jo crec que en esta funció té que passar lo mateix. Yolanda i Paqui, comentaven, valentes i positives, sou de Pedreguer, com sorgís aquest grup? Suposo que, vau dir que sou persones, dones, que heu patit la malaltia del càncer de mama, però tot va ser en una conversa, prenent un cafè, pues, en l'hospital? No, tot va ser, vam decidir de fer un sopar, unes quantes, que tampoc... Però que ja es coneixíeu, ja... Bueno, és que allí en el poble, doncs, mos coneguem tots. Sí. No eren amigues ni eren res, però totes sabien que havien estat malaltes, doncs fem un sopar. I al sopar doncs va anar tot molt bé i vam decidir, Paqui va proposar, de dir, i si fèrem una obra de teatre, què vos pareix? I entonces van dir... La culpa la té Paqui. Sí. I entonces totes van dir, bueno, pues a ello, i mos vam apuntar, i això el 2015. Uh-huh. I ja vam començar a assajar i vam fer les obres. Primer mos pensàvem fer només una sola nit a Pedreguer. Van dir, doncs ho fem això, i vindran, i jo, llavors si els agrada, i ja riuran, i tenien ese, a veure què passava. Sí. I res, només van dir que feien teatre, es van vendre totes les entrades i n'hi ha quasi 400 butaques. Uh-huh. Ho van tenir que repetir 3 voltes. Després ja mos van cridar d'altres pobles, i bueno, mos això ho fem per a recaudar diners, per a la investigació contra el càncer, a part de que nosaltres mos ho passem bé, per a llançar també el missatge ese positiu, sí, de que després del càncer hi ha vida i que la gent s'anime. Després de passar-ho tan mal en la malaltia, pues que vegin que t'ho pots passar bé també i que tens que viure la vida. I res, i vam seguir, i quan tots mos cridaven i volien, després ella va escriure 2 obres més i les van començar a rodar-les també per ahir, i enguany és el tercer any que ella ha escrit 2 obres més, que són aquestes, La pitonissa i Atraco a les 8. Ahí está, La pitonissa i Atraco a les 8, són les 2 obres, i la primera era la... Ui, el primer any... El primer any era El turista... Una parella de 2... Sí, una parella de 2... I l'abuela... No, Artistes en la família. Artistes en la família. Aquestes eren uns sainets, sí, que ja estaven escrits d'antes. Entonces nosaltres ho vam... Però l'any següent jo ja pues, em vaig tirar el ruedo i dir, pues ara les escric jo. I l'any passat vam fer... classes de ballet i clínica de reglos. I clínica de reglos. Però això ja de producció ja pròpia. Producció ja pròpia teues... ja. I això d'escriure obres de sainets, tu ja tenies alguna experiència anterior? Mai. I... Mira, sempre diuen autodidacta que... i directament tirar-se. Sí, llegint d'un puesto, llegint de l'altre i dir, pues, bueno, podia escriure això i allò i avant. I així anava a sorgir la cosa. Mm-hmm. I èxit total, clar. I clar, uno diu, m'acabo de comentar que vau fer la primera com aquell que diu per a casa, sí, per a la família, per a, sí, pràcticament podien dir-ho així, i les coses, la cosa se vos va anar de les mans. Se'ns va anar de les mans, així no és. I va, i quan, i bueno, i la gent respon, i tots, clar, mos allà dalt, i tots riguent-se, també s'emocionen, perquè sempre n'hi ha un toc emotiu, perquè... Sí. I també mos veuen allí, la gent pues, diu, xica, i estes totes...
i com estan de valentes de fer això, perquè són hores d'assaig i reunions i viatges, primer a cada poble que anem, primer a veure l'escenari, parlar amb els tècnics, després anar, però com ho fem a gust i volem això, que la gent es divertisca, el nostre premi és ese. Sí. Clar, en cap moment uno diu estic cansada, no hi ha moments, perquè entre vosaltres suposa que hi ha com una pinya, no? Sí, som... Han fet una pinya, són com una família, totes mos volem moltíssim. Sí, i n'hi ha dones de totes les edats, vull dir que n'hi ha de 30 i pico fins a 70 i pico, i totes, pues... Clar, i a l'hora d'assajar, com s'ho munteu? Perquè, clar, teniu la família, cadascú té la seva família, no sé, també el seu treball, és a dir, les obligacions d'una part o d'altra, trobar el huequet per assajar, trobar el huequet per anar-se'n a fer el bolo així i allà, sí. També suposa un sobreesforç, no? Es farà a gust, però clar, no sí, deixa sí, de ser sí. Un sobreesforç. Sí, sí, és un sobreesforç, però com el fem a gust, sempre busquem el hueco. I ara, pues, diguem, bueno, pues, a veure, qui té lliure? A veure, pues, què tenim lliure este mes? Tal. No agarrem res més, ala, pues, a veure. I així no oferim aquestes fetges quan mos criden i tot molt bé. Teniu ja un mànager o encara no? El mànager nostre és la Aurora. O sigui, que ella ja us porta tota l'agenda sí. directament. Ella i sí. Al final tengo que comprar un autobús per anar a fer els bolos. El lloguem. El lloguem, el lloguem, sí. La veritat és que la cosa ja va, això ja va sí, en sèrio, sí. No? Sí, sí. Dóna gust, no, Maribel, trobar gent, tindre la sort de trobar, no? Molt solidàries i molt valentes. La veritat és que sí. Anem a recordar, vull que siguis tu qui recorde, perquè és important. Estan venent entrades, però venda anticipada. A on? En el Teatre Serrano, una hora abans, i vos espere a tots i a totes el dissabte 20 a les 8 de la vesprada. Això passarà bé. No n'hi ha duda. No n'hi ha dubte, veritat. No. Bueno, i aquesta és una de les moltes activitats que feu, perquè més d'una vegada hem fet una xerradeta al voltant de l'Associació Espanyola contra el Càncer, la delegació en Gandia, que tu presidixes, Maribel. La veritat és que moltes activitats que feu, perquè dius tu, tot el que feu la gent respon, la ciutadania de Gandia i del conjunt de tota la comarca respon a la vostra activitat, a la vostra oferta. Clar, estem parlant del Dia Mundial del Càncer de Mama, que se celebra oficialment demà divendres, dia 19, que és el que vos ha dut a fer aquesta activitat, Nit de Sainets, amb valentes i positives de Pedreguer. Contigo damos la cara, és el lema d'aquest Dia Mundial del Càncer de Mama, perquè augmenten els nous casos que van diagnosticant-se, veritat, Maribel? Per desgràcia, sí, augmenten tant en homes com en dones, ja ho has vist que en guany s'han augmentat a un 32.000 persones més diagnosticades que l'any passat, és molt, Entonces, clar, l'associació, com bé saps que tenim psicòloga, oncòloga apoyant al malalt i a la família, tenim una treballadora social per a donar ajuda econòmica i pues, pròtesis, el que es fa falta, tot això és perquè estem al costat dels familiars i dels malalts de càncer. Estem parlant, tu ho has dit, són més de 32.800, més de 32.000 en concret, 32.825 nous casos de càncer de mama diagnosticats en el 2018, que això és respecte a l'any 2012, un 30% d'increment de casos, i a més s'ha convertit en el segon càncer amb major nombre de diagnòstics per davant del càncer de pròstata, i també tu has comentat... recaptar diners per a la investigació, recaptar diners per a les pròtesis i també recaptar diners per a l'atenció del dia a dia, perquè n'hi ha una dada que crida l'atenció, que de tots aquests casos que estem comentant, quasi 4.400 casos són pacients que viuen a soles i que necessiten companyia. És a dir... Tenim voluntariat, que això ho saps, voluntariat de l'associació que està en l'hospital i a domicili també. I després saps que també fem campaments oncològics per a xiquets, que xiquets es mereixen fer una vida normal, deixar d'hospital i deixar de teràpia, o sigui, es fan teràpies per a que els xiquets puguen tindre un dia a dia més normal. O sigui, l'associació, quan veus tot el que fa, dius, és molt necessari tota l'ajuda que dona la població perquè arriba tota l'ajuda al malalt i al familiar. Són...
pues un poc fins a on arriben diners, fins a aquests voluntaris i aquesta atenció que es presta, diners que recapten amb activitats com la del pròxim dissabte en el Teatre Serrano. Per això la importància, tornem a dir, d'assistir el pròxim dissabte, dia 8, el dissabte, dia 20, a les 8 de la vesprada, a les 20 hores, al Teatre Serrano per a disfrutar. És col·laboració solidària, però rebem pues satisfacció, perquè passem una estoneta més que agradable amb elles i les companyes del grup de Valentes i Positives de Pedreguer, però també arrepleguem diners per ajudar, veritat, que aquesta és la finalitat màxima. I vosaltres més que pagades, veritat, en aquest cas, Paqui i Yolanda, més que pagades en veure que la gent respon, perquè el pròxim dissabte, quan vegau, aquesta sala plena que estarà a rebossar, suposo que això s'aguantarà les llàgrimes, suposo que s'arribarà a moments, no? Una satisfacció grandíssima i una emoció. Només de veure el teatre avui ja ens han emocionat, com que això veureu ple. I saber que esteu contribuint a una causa que heu patit vosaltres mateixes, i sabeu que totes aquestes persones que estan davant han destinat uns diners que van destinats a lluitar contra malalties que vosaltres heu patit, perquè patir el càncer de mama, afortunadament, hem de dir que no és sinònim de res negatiu, es pot superar, es pot continuar vivint, es pot portar una vida normal, una qualitat de vida màxima, això sí, amb les revisions periòdiques que calguen, però no és que s'acabi la vida. No. Volia que llançareu aquest missatge. Ese és el missatge. Sigueu vosaltres el que ho digueu. Pues bueno, que després del càncer hi ha vida i a la vista està, que vinguin, que ens veguen, que veguen el bé que estem i tot el que fem i això. Que càncer no és sinònim de mort, sinó de lluitar i de no parar, de tindre valentia, d'afrontar-ho. I sobretot molt important també les revisions i la prevenció. Això és molt important perquè si el càncer s'agarra a temps, pues, té solució. Ara, si tu t'ho deixes, pues, quan arribes al metge ja no n'hi ha res a fer, però la prevenció és el més important per a aquesta malaltia. Clar, quan parlem de prevenció estem parlant directament d'exploracions mamàries. Exacte, directament. Sí. Que és, moltes dones, no sé, ara ja no, afortunadament, però uns anys enrere, com que moltes dones eren reàcies a acudir al metge per aquest tipus d'exploracions mamàries. Sí, acudir al metge, fer-se les revisions no volien. Pero eso también pasa en el cáncer de colon. Exacto. Que una probeta tan fácil que es, sin embargo, no ni a molta gente que diga, ay, yo no voy a saber si a lo mejor si me no puede decir mal. Millor, no. Yo digo, mejor la prevención, que por eso la Asociación contra el Cáncer está lluitando en, por ejemplo, en las campañas de sol, la campaña de mama, la campaña en fer citologies y en fer lo del cáncer de colon. Pero por eso la prevención ante todo. I el que comentàvem abans, càncer de mama no és una cosa exclusiva de les dones. Els homes també poden patir aquesta malaltia. Evidentment, els homes també tenen mama i inclús és un poc més agressiu que les dones. O sea que ahí estem tots. Ahí estem tots. I totes i tots hem d'omplir el Teatre Serrano, la sala A, este pròxim dissabte. La pitonissa, per cert, qui fa el paper de la pitonissa? Qui fa el paper de la pitonissa? Ah, el paper de la pitonissa, doncs una companyera nostra. Qui li diuen? Tere. Tere fa la pitonissa. Molt bé. Nosaltres, volia dir que el nostre grup no és només de càncer de mama, sinó que allí totes les companyes n'hi ha càncer de molts tipus. De molt tipus. Altres tipus de càncer. Sí, sí, sí. No és exclusivament de mama. Valentes i Positives són malaltes de càncer. Sí, és el càncer en general. En general. Exacte. Perfecte, doncs ha estat un plaer compartir aquesta força amb vosaltres, aquesta valentia, aquesta positivitat, que és el que dona nom al vostre grup, que quede ben clar, Valentes i Positives de Pedreguer. Nit de Sainets, que estaran este pròxim dissabte ací al Teatre Serrano de Gandia a partir de les 8 de la vesprada. Poden ja comprar, i vaig a repetir ja per última vegada, encara que en la pàgina de Facebook de l'Associació Espanyola contra el Càncer en Gandia tenen tota la informació, punt de venda. Fins a mitja hora abans, fins a una hora abans de la funció, el dissabte a les 8, poden comprar una mateixa taquilla al Teatre Serrano. Després també, a través de la mateixa associació de Gandia, en la Casa de Cultura de Gandia, de 6 a 8 de la vesprada, en la Casa Andalucía i en la peluqueria Pentinat. Ja ho saben, preu donació de 5 euros. Voleu afegir alguna cosa? Sí, una altra cosa. Tot el que vulgueu. Que estem obertes a pobles de la Safor, si ens volen llogar,
pues estem ahí per a lo que vulguem. O sigui, però, que... per això estic repetint jo tot el rato el nom, perquè sí. Que quede ben clar. Sí, sí, que estem valentes així. I positives, que ja vos ha de quedar ben clar que esteu disposades a anar on allà on vos cridem. I que vinguin, que se ho passaran bomba. Sí. Pues ahí, tot siga per la causa. En ese reclamo somos quedem. I segur que el Teatre Serrano no serà l'últim escenari que xafeu. Esperem que no. Fins una pròxima. Moltes gràcies. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Yolanda i Paqui, com a membres de Valentes i Positives de Pedreguer, queden-se en ese nom, però de moment el dissabte a veure-les actuar i a riure's bona cosa este dissabte. Pròxim, després demà, a les 8 de la vesprada. Maribel Codina, com a presidenta de la Delegació Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer, un plaer i pues, tornarem a parlar d'altres activitats perquè no pareu. Evidentment, la causa s'ho mereix. Efectivament. Fins la pròxima. Gràcies. Ja ho sabem. Valentes i positives, era ese missatge a motiu del Dia Mundial del Càncer de Mama, que se celebra demà, divendres, dia 19, amb ese lema, contigo damos la cara. I amb tots i totes, este dissabte se li donarà més cara i amb un somriure, amb esa nit de sainets, amb valentes i positives. Recorden el nom de les dues obres, La pitonissa i Atraco a les 8, precisament a les 8, de la vesprada del dissabte, després demà, al Teatre Serrano. Ahí hem d'estar totes i tots. Moltes gràcies per la seva atenció. S'esperem demà amb més qüestions. Així, al Test de Magazine de Telesafor. Fins aleshores, que ho passen bé. Com ja sabeu, la Barraca Fallera porta vestint falleres i fallers des de 1970. La seva llarga trajectòria ha fet que, any darrere any, siguin més els que decideixen acostar-se al seu local del carrer Sant Francesc de Borja, 65 de Gandia, i deixar en les seues mans la indumentària regional que lluiran durant les falles i festes populars, sabent que en tot moment el seu equip s'encarregarà de cuidar tot tipus de detalls i personalitzar la seva indumentària dins del rigor històric que correspon. Aquesta forma d'actuar ha portat al fet que la Barraca Fallera reba en 2018 el guardó del certificat SICTED de qualitat turística en destinació. En els seus 250 metres quadrats d'exposició podràs trobar una àmplia gamma de teles de raió, seda i fins i tot un apartat de teixits exclusius des de la seva col·lecció privada. A més, podràs trobar de cap a peus tots els complements necessaris per al teu vestit de fallera i faller. Avui, la Barraca Fallera ens porta totes les novetats en colorits i teixits, destacant entre les sedes els colors intensos i foscos, on continuen colors com el verd primavera, el borgonya o el petroli, però on també destaquen fortament novetats com el coure, el paladí, el roig gerani, el lagón i el madreselva. Respecte a raions, la diversitat de tons aquesta temporada és més compensada entre tons foscos i clars, seguint colors com el brillant, el celta, el vilafranca, el lorca, el petxe o el robí, i destacant novetats com l'acer, l'oasis, el lambro, el bahia i el taurit. En relació als dissenys de les confeccions, a la Barraca Fallera destaquem en les dones i xiquetes les confeccions del segle XVIII, on predominen els cossos ajustats amb vares i on, a més de fer-se tipons del segle XVIII, igual que la tela de la falda, també són moltes les que decideixen realitzar-lo en teixits llisos o amb algun tipus de gravat al to del fons de la falda o d'alguna flor d'aquesta. Per això, la Barraca Fallera ens presenta una gran varietat de colorit amb diferents possibilitats de gravats. Cal destacar que a poc a poc són més les dones que també van decantant-se per recuperar els tradicionals tipons de màniga llarga negres com a fons d'armari, que a més de ser elegants, estilitzen i permet donar-li molta més funcionalitat al poder combinar amb qualsevol tipus de falda. A més, si portes mantellina blanca, sempre tindràs més real sobre el fons fosc. Per a aquest tipus de tipons destaquen els rasos, els brocats i els velluts llaurats amb motius florals. En el cas dels homes i xiquets, el vestit de torrentí segueix sent, per norma general, el més utilitzat, ja que és ric en varietat de teixits, colors i acabats, i on cada vegada més són els que trien per als seus xupetins dibuixos xicotets i confecció de xupetins creuats, apostant també per les jaquetes i complements, com el tradicional mocador de capsiga de seda o cotó, i el barret, destacant models com la rodina valenciana, el mig formatge o la montera, ja que tant el barret com el mocador eren una peça fonamental de la indumentària masculina de l'època.